L'Ajuntament de Mislata, coincidit amb la celebració del Dia de les Biblioteques, va convocar un concurs per a triar el lema de la Biblioteca de Mislata. Este any, els guanyadors han sigut l'alumnat de quart de primària del Col·legi Sagrado Corazón. El seu lema, la biblioteca, un llac d'imaginació, serà el lema de la Biblioteca de Mislata durant el pròxim any. La regidora de Cultura, Pepi Luján, ha visitat el col·legi per aportar-los la bona notícia. Hem fet un concurs per a dir una frase, un lema sobre la biblioteca i ha sigut triat un dibuix i un lema d'ací, d'este curs que he dit i que tinc ací i vull que tots i totes els vegin. La biblioteca, un llac d'imaginació. És un lema molt bonic i que fa referència a l'ample que és tot el que podem trobar a la biblioteca. L'eslògan va escrit sobre un dibuix que ha pintat Lídia Gabriel Domingo, alumna de la classe, on a més de les lletres han representat un gran llac ple de llibres i envoltant de verds prats i muntanyes nevades. Como me gusta mucho leer, pensé, los libros son mucho de imaginar y todo eso, entonces voy a hacer algo relacionado con lo de la imaginación. Pensé, si la biblioteca es tan grande, hago un lago grande y como hay libros, hago libros nadando en él. Y también hice a unos niños para que fuesen a la biblioteca y unas flores que parecían bombillas que eran como ideas que salían del suelo o algo así. Y al final del río estaba la biblioteca en el que estaban nadando todos los libros hacia ella para ir a leerlos. Porque hay libros muy chulos, como uno que había de Rapunzel que me encantó. A veces cojo alguno y me los leo en casa. El premi per haver guanyat el concurs consisteix en un lot de llibres per a tota la classe i l'orgull de veure publicat el seu dibuix i la seva frase a la Biblioteca de Mislata durant tot un any. El concurs es convoca a través dels tutors de quart de primària de tots els col·legis de Mislata i poden participar tant de manera individual com en grup, amb tota la classe. La idea és que els escolars expressen en una frase què espereix la biblioteca, quins serveis ofereix o què poden fer o descobrir allí. Esto ho fem tots els anys i l'importància per als nens és que este dibuix i este lema s'emmarcarà i estarà a la biblioteca tota la vida, ahí penjat en un lloc que tenim per a posar els guanyadors d'aquest concurs. El premi, ja fet públic, es lliurarà al desembre, en la tradicional festa de Nadal que cada any organitza la Biblioteca de Mislata.